Doncs fa anys que gastronomia i salut, crec jo, com no podria ser d'altra manera, van de la mà. Jo no sé si som el que mengem, però en qualsevol cas el que mengem sí que ens pot identificar en molts aspectes. Abans ell ha parlat de com ens sentim, i jo crec que això també és important i sobretot, evidentment, que té molts efectes a com és el nostre estat de salut. No podem entendre la salut sense una alimentació equilibrada i saludable. És ben cert que la millor política de salut que podem fer és la prevenció i la promoció de la salut, i en això l'alimentació, en això la gastronomia i en això la nostra cuina hi té molt a dir. Ens faltava, fa molts anys, reconèixer-nos a nosaltres mateixes que això era un pilar fonamental també del nostre país i ho hem aconseguit. Abans deien, potser no és mèrit de cuiners i cuineres, sinó de la pròpia cuina catalana. Jo crec que és mèrit de tothom i de també saber reconèixer el que tenim en el país. Un 36% dels nens i nenes al nostre país tenen sobrepès o obesitat, per tant és una xifra que no és menyspreable, és una xifra amb la que nosaltres hem de treballar si volem garantir la salut al llarg de la vida, i per això hem encetat iniciatives pioneres al nostre país en llocs claus, que crec que és on primer s'ha d'insistir, perquè les desigualtats socials existeixen i que comporten desigualtats en salut, i en aquest cas tenim un projecte al barri de la Mina on aquest 36% de nens i nenes amb sobrepès o obesitat del país es tradueix en un 20% d'obesitat en el barri de la Mina, que és el doble del que tenim de mitjana a Catalunya i és 9 vegades més d'un altre barri de la mateixa ciutat de Barcelona a poc més de 10 quilòmetres. Aquestes diferències existeixen, aquestes desigualtats existeixen, i per tant és en aquests llocs on nosaltres hem de poder insistir que les polítiques públiques, en aquest cas de salut, poden millorar la vida i poden millorar les condicions de futur i el nostre estat de salut. El pla de fruit a les escoles que compartim amb la consellera Jordà i el conseller Bargalló, en el qual l'hem pogut presentar i hem pogut veure com aquestes iniciatives generen canvis en la manera i en aquests hàbits que volem que s'impregnin des de la infància. Les persones grans no han de perdre el que és el valor d'una cosa tan important que fem quotidianament al llarg del nostre dia, que és de menjar, amb projectes molt interessants de menjar triturats que ens van canviar la vida, que donaven textura, que deixaven de menjar el triturat de verdura i pollastre, verdura vedella, verdura i peix, amb aquells colors que normalment acaben sent molt poc atractius a la vista i de la mateixa textura, i passaven a menjar qualsevol àpat, des d'arrossos, des de macarrons, en primer plat, en segon plat, en postres, i com això canvia la vida i com això dona qualitat de vida al valor del producte propi del nostre país i de la proximitat. Jo crec que això ho hem sabut fer. Per tant, tenim un prestigi posat aquí, també ho refermava el Màrius, que és el nostre prestigi de la cuina, de la nostra cuina, de la mateixa manera que comptem amb un altre prestigi al nostre país molt important, i també ho remarcava ell, que és el dels nostres professionals i les nostres professionals de la salut. Per tant, som una potència en gastronomia, en cuina, i som una potència també en el nostre sistema de salut, en el camp, en tots els camps de l'atenció, però també de la recerca. Per tant, ajuntar això, ajuntar cuina, investigació i ajuntant-ho amb aquest objectiu que és mirant per la salut, jo crec que ens portarà a créixer encara més. I també s'ha parlat de la cuina en la malaltia, i aquí també tenim iniciatives, bones pràctiques aplicades a persones amb tractament oncològics que coordinem des de l'Institut Català d'Oncologia, amb necessitats nutricionals especials que també canvien i donen una certa qualitat en uns períodes durs, com són els de tractaments que són, ja ho sabeu, molt i molt durs. I el projecte de gastronomia nutricional personalitzada per pacients d'ELA, que és l'esclerosi lateral amiotròfica, abans ell ha parlat de la disfàgia, doncs sí, existeix, i abans d'arribar en els punts extrems, tot allò que puguem fer, tot allò que haguem avançat,
és qualitat de vida per a les persones. Llavors només em queda també remarcar la importància del Barcelona Neurogastronomy Center. Crec que és important, abans heu parlat, no? És tot allò, la neurogastronomia, és tot allà, aquell univers que hi ha entre el cervell i la cuina, i a sobre ens heu posat un exemple de xocolata. Jo ja m'imaginava, quan diuen la paraula xocolata, tot el que passa pel meu cervell, tots aquests estímuls que s'activen parlant d'una cosa com la xocolata en aquest cas. Poder explicar tot això que succeeix des d'un punt de vista neurofisiològic crec que ens deixarà avançar molt. És un projecte de promoció de les activitats acadèmiques, de recerca interdisciplinària i que impulsa la innovació com a país. Jo crec que ens potencia i ens ajuda des del món de la cuina que està aquí dalt en aquest sector biomèdic que també és molt potent al nostre país. Per tant, moltes felicitats una altra vegada i moltíssimes gràcies.